Can Artés. L'edifici forma part del conjunt històric de Santa Eulàlia de Vilapicina. L'origen d'aquest nucli el trobem al segle XI, quan va sorgir un nucli de població rural al voltant de l'ermita de Santa Eulàlia de Vilapicina. Era una zona rica en cultius i, a més, era un lloc de pas important de l'època, on es creuaven els antics camins de Sant Iscle i d'Horta. Més endavant, al segle XIV, molts barcelonins van tenir la segona residència a la zona. Can Artés era propietat del mossèn Pere d'Artés, que hi feia estades freqüents entre els segles XIV i XV. Casa seva era un hostal pels viatgers. Pere d'Artés va tenir càrrecs importants en les corts de Joan I i Martí l'Humà. Gran amant de les arts i de la cultura, va ser protector d'importants noms de la vida cultural de l'època, com Guillem de Copons, Antoni Canals i Francesc Eiximenis, que li van dedicar algunes obres. Fins i tot Pere d'Artés apareix en una miniatura de l'obra Llibre dels Àngels, de Francesc Eiximenis, en què se'l representa rebent l'obra de mans de l'autor. L'edifici original estava format per una planta baixa i un primer pis. La casa encara conserva elements originaris medievals, com la porta d'arc de mig punt al centre de la façana i una de les finestres amb un arc apuntat. Les pedres que es veuen a la planta baixa fan pensar en un origen anterior, potser de l'època romana. Actualment, l'edifici té una teulada desigual, malmesa a causa d'un incendi. La casa ha estat modificada externament, però també en l'interior, ja que ara l'edifici està dividit en tres parts. La primera és el local del forn, a l'esquerra de la façana, i hi ha un habitatge al primer pis. La segona és un altre local que coincideix amb la porta principal de Can Artés i que agafa l'única finestra de la part baixa de la casa. I la tercera divisió és un primer pis que té l'entrada a través d'una escala molt pronunciada pel lateral dret de l'edifici. Aquest habitatge inclou les dues finestres de la façana principal i el pati de la part posterior de l'edifici. La construcció, tot i malmesa pels anys, forma part del catàleg del patrimoni arquitectònic de la ciutat de Barcelona.